Ei, molt bones a tots, benvinguts de nou al meu canal. Com esteu veient, és el joc del Alchemic Just. Oh, quin anglès més bonic que tinc. De Lunatic Pixels, com alguns que m'haureu seguit, o el Xavi també, m'hem comentat que portàvem, o estàvem una miqueta a la guai de com anava avançant aquest joc, i per fi, d'una vegada per totes, ja està a la venda. Bueno, va sortir abans per Play 4, però bueno, anem. I el joc és l'hòstia, o sigui, per començar el joc està molt bé. Vaig tenir l'oportunitat de conèixer els fundadors i dissenyadors de Lunatic Pixels i el joc del Gaming Just, i provar també un alfa i una beta. I la veritat, veure com avançaven amb aquestes coses té la marinera, i algunes coses, problemes que van solucionar i coses d'aquestes, també va ser flipant com ho van poder fer. Hi ha anècdotes gracioses que, bueno, ho deixaré per mi. Bueno, el joc, com el veieu, està en català, fes clic per començar. Jo ja he fet una miqueta de partida, perquè ja veieu, estava el tutorial i tot això. Hi ha diverses fases de joc. Està el mode combat, que és combat normal, doncs ara veureu en què consisteix. El mode captura, que és apareixen uns objectes i tu amb els elements has d'anar pillant. Bueno, també veureu, us ensenyaré tot. Els elements, com veieu aquí, són això, o sigui, és directament els típics jocs d'alquímia en què heu de combinar elements per tenir més. Doncs nosaltres, com començàvem, començàvem amb aquests. I a poc, doncs, a cada nivell ens van donant material per combinar, i llavors, doncs, anem, o oportunitats per poder combinar, i ens van donant aquestes coses. Jo, com veieu, he aconseguit algunes cosetes, però res més, hi ha moltes coses, hi ha molts elements, hi ha 182, i no sé si ampliaran més, perquè ara imagineu que treuen un DLC amb 100 més, flipant. Però això, o sigui, infinites oportunitats. Com veieu, us guardo un registre de les 4 últimes que heu fet, i com veieu, ha sigut una miqueta penosillo. Però res, que no me'n recordo algunes combinacions. Bueno, començaré per un combat normal, o sigui, un mode combat estàndard. Aquí, bueno, tenim el nostre planter per poder jugar. Bueno, anirem afegint les coses, la generació de recursos i, bueno, i cada cosa. Aquí ens diran si hi ha algun efecte global i l'informe de la partida. Pues, per començar, agafarem els 4 bàsics, perquè si no, cagada. Després, aquestes coses aquí són, bueno, aquest és per generar més poder de foc o energia de foc. Aquest és per augmentar bueno, com veieu aquí hi ha, com es diu, tenen, o sigui, aquests són els normals, i aquest és com una evolució, aquest és una evolució del de foc. O sigui, és com la dos de foc. Aquests són dos d'aigua, aquests són dos de terra. I anda, no tinc dos d'aire. Ara m'he donat compte, flipa. Bueno, això és un efecte de terra, bueno, un efecte per col·locar el terra. Bueno, ja ara veureu com que consisteix tot. Jo col·locaré lava per generar foc, i col·locaré fang. I vapor, per què no? Va, una miqueta de tot i ja anirà bé. Així doncs, anirem a continuar fent, i ara comencem la justa. 3, 2, 1... Justa! Som-hi, pausa. Aviam, aquest és el mode mapa, bueno, el general, el mode conquesta. Simplement és enviar els nostres elementals a conquerir el castell enemic. Aquest és el castell enemic, que té 4 vides. Jo tinc 6 vides, però perquè estic una miqueta més avançat. També aquí tenim la roda de combats, el que mata què o què derrota què. Nosaltres aquí tenim els nostres elementals, i per quan generem per cada segon. Aquí tenim el camp de batalla, aquest és el meu camp, aquests que són blaus és el meu camp, aquests que són vermells és l'altre, i això que es pot conquerir. Ell ara m'ha tret un d'aigua, doncs jo, com que és d'aigua, doncs li tiraré una pedra.
Veieu, ara ell ha conquerit dos, jo també conqueriré dos. Pum. Veus? Bueno, ell ha fet dos, jo he fet un altre. Ficaré un volcà, això el que em fa és em crear ara més... Ara tiraré aquest d'aigua. Veieu, m'ha matat la pedra. Ja li tiraré aquest i li tiraré un d'aigua. Jo ara li tiro un d'aigua. Jo li he tirat un vapor, ell m'ha matat el vapor i ha creat un altre d'aigua. Ara em treu aquest. Que pesau. Pum. Vale, doncs ara li trec un de foc. Té, un de foc. Pum. A l'aire ha arribat. Aquest també li foto. Pumba. Ara li tiro una... Li tiro un de sorra. Li fotem el de sorra i ara li ficaré, doncs, no sé, li trec una altra aire. Una altra aire anirà bé tenir-lo. Què més? Què més? Som-hi, som-hi. Amb la broma ja li he tret dos puntets. Ara ell m'està tocant els nassos l'altre cop. M'està a punt de conquerir el camp, eh? I no ho penso consentir, això. Veus, ara ell m'ha capturat una altra zona i ell ha ficat una altra d'aire. Ja li trenco això. Fora! Fora d'aquí. Veus, ara me l'ha capturat amb molt... Calma, set. Joder, veus, m'està... O sigui, estàs supergenerant aire. A tot el rato. Cosa amb l'olla. Trec dos elementals, aviam què fas. Aigua i aigua s'eliminaran i arribarà el de foc. Ja li trauré un d'aire. Un d'aire i ara després li tiraré... Jope, ara hem quedat igualats. El tio tirarà aire, doncs vale, jo també tiraré aire. Ara li dona velocitat. Tot fot, eh? Jo aquest te'l mato fijo. Ja està. Han mort els dos. I et trauré... Doncs el que et trauré... Un altre d'aire. Doncs té un altre d'aire i una Q. Moriràs! Li queden dos puntets de vida. Aquests dos s'han mort. Em treu un d'aigua. Bueno, aquest ja rep el cop. Ara li he tret aquest, per fi. Escolta. Li queda un puntet i com no tregui algú, ja hauré guanyat la partida. Hauré guanyat la justa. He guanyat. No. Ja està, arriba a zero. Jo he d'aguantar. Aquí et donen l'experiència i les recompenses. Anem a menú. I aquí tenim el d'això. Aquí tenim les gestes, els logros, que si us plau, si podeu, comenteu, si us plau, quina és la referència a aquest logro d'aquí, si us plau. Em fareu feliç que ho fiquéssiu. Jo sé el que és, jo sé quin és el joc de referència, però si us plau, comenteu, em fareu il·lu. També tenim, el laboratori, ara hem aconseguit poder fer una combinació. I bueno, la combinació, quina combinació podem fer, no sé, ara... Quina combinació fem? Fem un bacteri amb un mar? Que pots sortir? No, estava deliciós, es va menjar. Ha sigut un malament. Bacteri i mar ja sabem que n'hi ha, així que res. I bueno, doncs ja està, és el que hi ha. Si voleu que expliqui els altres modes, el mode captura, el mode atac, el mode rei i el mode infinit, comenteu, deixeu en els comentaris què us sembla, algunes possibles combinacions pel laboratori, aviam que si m'ajudeu a treure algunes coses, i si us compreu el joc, doncs farem algunes partides junts, i potser algunes les gravaré i les ficaré al canal. Doncs bueno, li doneu un m'agrada al vídeo, i mireu més vídeos de youtubers catalans, i fins al pròxim vídeo. Apa, adéu!